eso, ¿ah? ¿Tú fas? Venga. Una puta viada. Va, ah! Vaig a cercar l'altre, entre que fins ja tot els salvats. Joan, que no hi ha res, hi ha res. Ja he vist una cosa allà. Què has vist? No ho sé. Ai, que ets a què l'era? Vinga, ve a fer folleró que hi ha gent que pinta baix. Que si no ho trobarà. Alerta. Alerta, ja. Vinga. N'has vist res, tu? Una cosa, sempre has de pensar tancar en clau, que si no en Joan s'enfada. El meu club d'esplai, passant amb els companys, els meus millors anys. Anaven tots plegats, anaven tots plegats, sempre d'excursió, sempre d'excursió, dins de la natura, cantant una cançó. Obertes les mans, amb la cara al vent, amb la cara al vent. La nostra amistat, un camí va fent, un camí va fent. Som com els germans, som molt bona gent, som molt bona gent. Vine al nostre club, és el més valent. Quants altres hi ha? Són d'altra sinistria.
Pensava tancar la porta amb clau, si no ens anava s'enfada. Any de pot. Bé, nosaltres quan hi vendrà la reunió baixarem, eh? Començats la reunió d'avui. Va, ordre del dia. Què feia? Ja començaria amb la revisió del folleró per fet que és molt més important. Ja també. Ja ens hem fet primer. Una cosa, jo el folleró en guany he disfrutat, la veritat. I crec que tota la gent ha quedat bastant contenta, de més la gent del barri. Perquè, home, tothom s'ha sentit bastant identificat. Una altra cosa, hi ha un tema que ho hem de xerrar, que és el tema d'espaiar. Hauríem d'anar a Jutges Castellot, bé, hauríem d'anar a passar comptes per tots. Crec que en guany mos hem excedit massa de... Des pressupost, perquè m'ho hem anat, bé... Però si sempre n'hi ha hagut allà. Va bé, bé, jo no ho sé, jo va veure una cosa rara, un crani allà. Ah, s'ha trobat el pal! Aquest pal fa, bé, 3-7 anys que és aquí. Però no ho diguis a ningú que no ho pot saber a ningú, a ningú. No, però quan van els puitets això donant els treballants perquè estudiessin la anatomia del cos i no sé què. Sí, no, perquè abans, a part de capellà, també feien els de metges de barri, saps? Hombre, a bon dia, a bon dia d'anar quan estava malament. Ah, sí, clar, sí. Sí, sí. Va, que no ho estem tard. Va, sí. Tinc una cosa, però això... No, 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 primer. Ha sortit un... Aquí no hi ha un tot. Tinc una taula! Rosa, que t'has fet espanta! Ja, aquí! No, jo ets una vida mateixa. Rosa, espera, Rosa, Rosa, Rosa,
vas a quin cop a Rio. Estàs bé? Ai, Déu meu. Oh, venga. Ja, sí, jo me l'enduré, que tinc que escotxo. Espera, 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 va, va. Ese es el lado. Aquí, aquí. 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 Ja has fet, però, ja has fet. No, he tingut. Un cap. Espera un segon, si ho ha... Ja poso-ho aquí, d'un aquí dirà això. Què ha passat? Ja, però si deia, tinc el cotxe aquí davant. Vaig a sentir el cotxe, vale? Està bé, però t'has fet sang aquí, no te tallis. El cotxe, sortir el botiquí. Sí. Vinga, no. No, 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 com estàs tingut? No ho sé, m'he trobat, no sé, no sé què he fet. Joder, ja és Thank you.
les fotos del campament, de que van fer l'estiu de Nastet i no Bevits, i també veurem un pas de fotos de Sant Antoni de Folleró, que van fer primer la setmana passada. Un fart de col·laborar.
mal, l'Àngel i no hi ha res. Però sí, l'Àngel també ens ha ocupat, podria anar a menjar un menú. No, l'Àngel, fa molt fort. Vaig a fer per xer, quan anem a menjar un menú. Va, vinga, nina, si que algú acompanyi. Volta i forçós. Àngel, et va dir. Dilluns una sobre 10. Estrat de 3. Està bancat. La passa on me vaig? L'Àngel, jo també ho necessito. L'Àngel. Joder, que tinc bona. Vinga. Vinga, Luna. Like a virgin. Vinga. Àngel. Que l'Àngel que jugava el meu mòbil en susto per aquí darrere. Saps i bé, que no m'ho fos de bé. Baixar i he trobat
Mangio, vieni già un tirato in terra. Mangiamo un monito? Sì. Ma certo, tolto adesso l'elettricità. Perché qualcuno pensate se viene a rompere però sti nonno no. E a molto scorcio non ti piace neanche io. Perché? Beh. Vediamo quello dei guidi. Ti fanno un ricordo già. Cosa fare già a bordo di campo? Beh. Buono fare il fuori, però. Salsa e pistilla, sì. Sì, sì, tia, sì. Quanto là? L'altro dia qua montavo il foglierò, ho saputo la teglia. Già ho tutto, già non so se sono arrivato a te. Per dire, d'accordo. Guardate se che stia, cioè. C'è un defender là già. Un momento. L'altro non si stia. Penso di un granoè. Vediamo il dia. Il dia non mi ha rivolto già perché è il dia che non l'ha. Già! Già, vedi, io vado! Io non sto preoccupando un montone, non la vendi la se non è a uno stone. In zazzo, stio! Se ci sono andata, capisci? Sì, adesso torno. E se poi giungiamo, non è tornato poco. In un attimo. Non vado in alto, non in buio. No, sì. Già un altro su di loro. No, niente. E cosa io dico? Non speriamo, non speriamo. Si non me lo voglio in aprire, no? Sì, sì. Posto. No, facciamo. Sì. Bueno. Bueno.
Este, no sé si cuánto puedo dar, pero... ¿Por qué? ¿Mania? Ya no me creo, pero... Este, lo te contaba y todo, este, a cada vez te entiendes y a cada vez te lo sabes. Vale, yo te puedo decir. De, jo m'ho he contat i s'ha anat passant de generació en generació, però de, nosaltres m'ho vam contar quan tenen joves i nosaltres vam dir, sí, saps, t'ha d'anar a passar això, però hòstia, crec que, no ho sé, no sé si creure. Conta-ho! Bé, tranquil, tia, vale. No, de ser compte que fa molts, molts anys, quan encara els nens tallaven les anelles, que hi va haver un capellà que li deien a Té Don Pepet, que se'n tallava de la parròquia. Per això ja t'haig de moure. Un moment, ja, espera. Que aquest capellà, Té Don Pepet, va tenir una filla. I, clar, quan ja estava prohibit, i això el que va fer va ser tancar-la a dalt de la sacristia. I ni li donava menjar... Bé, la tenia allà super... Clar, aquesta tia, aquesta nena, se va emprenar i... I ara se't compta la llegenda que, saps, jo no sé si com a mono, però si ja de pit se deixa la porta oberta, la tia comença a fer desastres i a matar gent. Veus? No sé, saps? No sé si... Però moltes coses enteixen i moltes coses... Però... I les sardines i... Sí, sí, però i com els hi ha les sardines? Els hi pegarà un patatús? No sé, però no faria res. Però això hem de fer, Joan. Que no pot fer que hem de dormir aquí, que això no deixes passar res, no? Que va, que... Sí, que va, que pots dormir... Jo no vaig mirar sardines. No, no, tia, tia! Jo... Mires, però... Si ho tenim les sardines, saps? No poden quedar a dormir aquí. Serà... Ah, jo t'he quedat a dormir aquí. Jo, pa, t'he quedat a dormir aquí. De tenir... Antoni, no tots som responsables de queixes nines. Se t'ha de morir una nina i un monitor, i falta gent. Va, eh? Idò, saps? Sí, hem d'avisar els pares que venien a ser que el veus. Ja. Me cago en bé. Està tancat. Ja. No pot... Ja, vaja, ja està en un costat. T'ajuda, està tancat, Antònia. Nines! Té de mòbil. Nines! No té de mòbil, té de mòbil. Nines! Té de mòbil, no? Té de mòbil, té de mòbil, té de mòbil. Fa molt d'estona que se n'ha anat, ja. Sí, no ve ningú. Però estem a sentir. Igual m'ho va venir no? Sí. Doncs és això. No ho sé, tio, això. No. L'heu vist mai, aquesta nina? No. Vull anar a dir l'explicar-li a mi que estan vist això. Però mira si és també les altres fotos. Sí, sí. Està sortint de totes. Quants sou? Tres. I els altres?
Els altres... Però no volen dir que no sortíssiu. Merda, Bé, aneu d'en Geroni i dir-li que vengui amb una clau de que per aquí era... Soltres! Té clau, d'en Geroni. No t'haig de tenir. Bé, aneu a demanar d'en Geroni si té clau, vull dir. I si no, t'hi dugui qualque eina per desfer espany? Tu non ti hanno detto che vada. No, io non ti ho detto che vada. Vedi, non ti ho detto che vada. Ma ci va? No. Ah, però non mi ricordo neanche tu. Sì, io sono un po' molto molto triste. Questo è un po' ben fredda. Ma sei comodo, però... Ti guardi all'esca? Che ti dici qua? Nuria, Nuria. Dov'è? Non respira? Dov'è? Non prendi Antònia? Antònia? Que antes, quan miraves el foto, hem vist una nina que hi havia, que sortia del seu foto molt blanca. En el foto, a tots els seus fotos, està a les portes, a les finestres. A dalt de la sacristia. A dalt de la sacristia. Sí, sí. Tornareu? Existeixen de porta oberta. Qui va dir? Qui va dir a veure? Per qui vinc? Joan... Sí, suposo que sí que era vera. Jo pensava que eren rates, me sap greu. Està obert? Ja? Hòstia! S'obrir cap a dins. Jo flip. Perquè no m'has provat d'obrir cap a dins. Bé, no, he vist un tell de nines, noi. Però, tio, què ha passat? Tu no has provat d'obrir cap a dins? Ja, que tot sí que he fet. Ara m'ha dit que la porta s'obrir cap a dins i que altres no m'ha estat... Foti. Bé, vinga, anem. Espera, espera. Què és això, que m'ho deies? I què te fa, doncs? Vaig a mirar les nines. Espera, espera. Què és això? Què és això? I ja te surt més? Què és això? Mira. Mira, vaig a mirar les nines. No, no m'hi torno, no m'hi torno. No, espera, espera. Ja dins la cuina en la manca. Marga! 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 No sentiu una voz rara? Sí, tio, què era això?
abraza a todos los convivencias de los jóvenes. Y yo, ¿vos habré yo? ¡Qué raro! No inventes historias. No puedes ver mal. No, vos habré yo, porque es un día hasta hoy. Hay muchas películas. Para esperar a Ali, ¿no? ¡No, no, no! ¿Tú qué te crees? Me, y a otros, yo también os dije una cosa. Cuando pujo a dalt de la sacristía, pensaba dejar ya tan clau. Thank you.